llavors vaig decidir vindre aquí a viure a Alins, que és el poble on va néixer la meva iaia. I bé, teníem aquesta casa que ha vistat una antiga cor de vaques i vaig pensar, doncs la refem i muntem una llibreria perquè sentia que hi havia una necessitat, no?, que faltaven llibres.